Hem vingut fins a Olot, la capital de la Garrotxa, per viure amb els olotins les seves festes d'altura i saber què és la faràndula olotina. El Via Fora ha vingut fins aquí per veure com s'implica la gent jove d'Olot. Avui al Via Fora, les festes d'altura amb la seva màxima esplendor. Les tres millors característiques que descriuen les festes d'altura d'Olot són el seu caràcter popular, que totes es produeixen al carrer i que tots els seus actes són gratuïts. És per això que els olotins viuen amb molta intensitat la seva festa major, omplint places i carrerons, esperant veure les cercaviles i, sobretot, els seus gegants. I és que els gegants d'Olot són segurament un dels símbols més estimats de la ciutat i els trets més identificatius de les festes d'altura. Del gegant hi ha notícies de la seva existència ja cap al 1521, quan només ballava amb el so del tamborí i un flabiol, mentre que la gegantessa aparegué uns 88 anys més tard, cap al 1609. Tant el gegant com la gegantessa són considerats pels olotins com els millors gegants del món, i a més són molt cars de veure, perquè només surten al carrer per Corpus i per la festa major. Ah, i per cert, us haureu d'arribar fins a la capital de la Garrotxa, perquè mai surten d'excursió a cap altre lloc del país. Són figures de museu, bàsicament és el que tenen. Són escultors molt importants els que han fet tant la figura del gegant com el de la gegantessa i la gent d'Olot se'ls estima molt. Trobem que són els millors gegants de tot Catalunya, tant de fisonomia com de manera de ballar. A més dels gegants, les altres figures més destacades de la faràndula olotina són els cabassuts i els cavallets. Els primers a fer-ho són aquests 9 nans amb caps de diferents mides que marxen aparellats després del capità i dels que es té constància des dels inicis del segle passat. Pel que fa als cavallets, ja es documenta la seva existència cap a principis del segle XVII, malgrat que els que coneixem avui es van estrenar com els cabassuts l'any 1904. Tant els uns com els altres ballen al so d'una melodia basada en l'òpera El Caçador Furtiu i només surten a la plaça Major per les festes d'altura. Per cert, per formar-hi part no és gens fàcil, hi ha fins i tot llista d'espera. Doncs som amb la Clara i amb l'Aniol. La Clara porta un cavallet i l'Aniol és un cabassut. Ens han dit que us heu d'esperar molts anys en alguns casos per poder participar a les festes d'altura portant una bèstia. En el vostre cas, quan us heu hagut d'esperar? Jo vaig entrar als 9 anys, però perquè el meu pare em va apuntar abans que nasqués. Jo vaig entrar als 18 anys i potser en tenia 4 quan em vaig apuntar o així. Molt bé, i després d'haver començat ja aquesta cercavila, com us sentiu? Com va? Com va durant el dia avui? Molt bé, molt bé. No, és un dia que t'ho passes bé, estàs amb la gent respon i has d'agrair. Després dels balls a la plaça Major, la faràndula circula en cercavila pels carrers del centre d'Olot, inundats pels veïns de la ciutat. És el moment en què els gegants, els cabassuts i els cavallets es deixen fer moixeines pels olotins que no deixen un sol espai buit en tot el recorregut. Tot plegat, evidentment, amb un grup de músics que no els deixen sols en cap moment. És la cobla, la principal d'Olot. Un dels elements indispensables en tota festa és la seva música. A Olot, per altura, la principal d'Olot hi posa els balls, tots uns clàssics aquests que us toca tocar, oi, Josep? I tant, fa molts i molts anys ja la principal d'Olot, inclús ara ja està per normativa de l'Ajuntament, que l'única cobla que pot tocar aquests balls és la principal d'Olot. Això vol dir que teniu la responsabilitat de posar la sintonia dels balls tradicionals de la festa d'altura. Què representa per la gent d'Olot altura? Ui, és algo increïble, sempre, sempre. Aviam, hem de pensar una cosa, els gegants, per començar els gegants, només surten 2 cops l'any. Un és per Corpus i l'altre per les festes d'altura. Evidentment, la gent s'hi volca, però sembla una cosa increïble, jo no he vist mai enlloc. Tot ple, sempre a vegades. Ara veureu quan fem el passant, que prou feines podem ni tocar, vull dir, anem... Així la gent ens apreta, però bueno, és molt divertit.
Prova de la passió amb què es viuen les festes d'altura a la capital de la Garrotxa és que fins i tot hi ha parades d'artesania popular, on es poden comprar petites reproduccions dels elements més reconeguts de la festa. L'art popular també com a element perquè la gent el pugui tenir a casa i recordar. La Patricia Muñoz és l'encarregada, doncs en aquest cas, d'aquests dissenys gràfics i d'aquest material. Heu fet tota la faràndula olotina, no? Des de fa molts anys ja, de 15 anys o més. Vam aplicar el disseny, diguéssim, a tot el que és la faràndula. Aquí hi ha altres llocs també, o sigui, han encarregat d'altres pobles. I aquest cavallet que tens aquí a les mans? Per exemple, és de cartomaixer i són 2 peces. O sigui, la mainada pot jugar amb ves, és desmuntable. Jo crec que és de les peces més conegudes i forma part de la faràndula olotina. També l'hem aplicat a altres llocs que tenen cavallets, com a peça tradicional. Fem la reproducció dels gegants que estan per allà, veus? Tot està per allà. Quan la cercavila arriba a la Rambla del Firal, els cabassuts i els cavallets deixen qualsevol ordre per dansar barrejats o per qualsevol racó, en una comunió entre la faràndula i el públic que és màxima. Però, i els olotins? Coneixen la seva faràndula olotina? Ens sabrien dir quantes figures hi arriben a participar en alguna de les moltes cercaviles de les festes d'altura? A veure, el conill, l'àguila... El santo negre. La cabra del cornamussam, no? El pollastre. M'han dit que hi ha un gat. El drac. I el porc, i el xai... La cabreta, la mula, no? Aquella que tira aigua. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. No ho sé, jo quan era petita sempre m'imaginava que amb aquell cap tan calvo hi posaven mel, em sembla que m'ho havia explicat algú, i s'enganxaven les mosques i així no molestaven els gegants. Sí senyora, molt bé. Sí senyora, aquesta dona ens estava descrivint el darrer dels elements de la faràndula que fins ara no havíem esmentat, el cap de lligamosques. És un dels nans més antics de Catalunya, que obre pas als gegants, empaita i esvera la mainada i que diu la tradició que sortia a les processons amb el cap pelat untat amb mel per atraure les mosques i allunyar-les dels gegants.